La mediació comunicativa és un àmbit apassionant. Què hi ha millor que dues persones que s'entenen? Els mediadors comunicatius treballem amb persones amb dificultats en la comunicació. Per exemple, persones amb discapacitat intel·lectual, gent que ha patit un ictus i té la parla afectada, persones autistes, sordes. La llista és molt llarga. Dotem aquestes persones i el seu entorn d'eines per a millorar la seva comunicació i autonomia personal. Aquestes eines principalment són la llengua de signes catalana i els sistemes alternatius i augmentatius de comunicació. A l'Institut La Bastida es combina teoria i pràctica per a que sortim amb una formació completa al mercat laboral. Si t'agrada treballar amb gent i ser part de la solució a les seves dificultats comunicatives, aquest és el teu cicle. No t'ho pensis més i apunta't abans que s'esgotin les places.